Gràcies per convidar-me. Per mi és un honor ser aquí i no voldria començar malament o sent maleducat parlant d'un mateix. A vegades fas un acte per reconèixer algú i acabes parlant de tu i no voldria fer-ho gens, però sí que em permet enfilar algunes consideracions i, per tant, permetin-me que comenci així. Jo vaig ser un d'aquests 1.108 mestres de català de l'EDEC, perquè a la dècada dels 70 ja vaig començar fent de mestre de català i de música. Després vaig continuar fent només de mestre de català i després altres coses. Però jo vaig començar a la Zona Franca, al Port, a l'Escola de Nostra Senyora del Port, que havia treballat persones com el Pepita Casanelles, Maria Teresa Codina, i després vaig passar a Esplugues, que Esplugues venia després de Santa Coloma, Cornellà, i jo vaig treballar en aquests entorns. Quan jo vaig començar, que era un noi molt jove, no vaig tenir, ho tenia tot per fer classes de català. Volia dir que tenia assessorament, cobrava un sou, que a vegades es retardava i va haver alguns embolics, però tenia materials, tenia llibretes, tenia llibres, tenia... L'únic que fallava aquí era l'imperícia i l'inexpertesa del mestre que començava. Dic això perquè l'operació d'introduir altra vegada l'ensenyament del català a les escoles va ser una operació extraordinària. Extraordinària. És a dir, quan la Llei General d'Educació Espanyola del Villar-Palasí permet amb aquella expressió de les llengües vernàcules, una mena d'escletxa, no sé si ben intencionada o perquè l'UNESCO demanava un cert respecte, hi havia aquests joves, Mayor Zaragoza, Schleiner, etc. De dir, això de les llengües vernàcules, com la televisió aquesta folclòrica, per aquella escletxa hi va entrar una tramuntanada, estava tot a punt. Estava tot a punt, de manera que després, a la que hi ha les competències, hi ha una mica de capacitat autonòmica per fer coses, hi ha tota l'estructura. És una operació extraordinària, molt reeixida. A darrere hi ha el Joan Triadú i altres persones, hem citat el Joaquim Arenas, hi ha la Carme, hi ha tota la gent que està a la cuina fent això. És extraordinari, és extraordinari. No només eren canvis mecànics, com diuen alguns sociòlegs francesos, canvis mecànics d'un canvi d'hores, d'alguna petita modificació, no eren només canvis orgànics en l'organització, eren canvis estructurals, d'estructura, de sistema. Només per això Joan Triadú ja mereixeria tenir un lloc destacat en el que és el nostre patrimoni pedagògic. Aquí la qüestió que se'ns planteja, seguint aquests sociòlegs, no només els francesos i algun britànic, de dir fins a quin punt els canvis, deixem dit que els canvis pedagògics profunds, aquests no es veuen, són molt difícils, que vol dir la formació de les persones, etc. Però els canvis en els sistemes educatius, hi ha gent que diu no, això no canvia mai, no canvia, les coses són diferents, però els canvis depenen de les lleis. Els sociòlegs francesos, com que tenen un estat molt poderós, doncs això ho tenen molt assumit, una llei, una reforma, etc. Hi ha els camps pedagògics oficials, els camps recontextualitzadors, que són editorials, les facultats, però tenim molts escenaris mediàtics, però ara tenim les xarxes, no sé si els jutges com a braç armat de l'Estat decidint pel seu compte, però planteja la necessitat d'entendre l'educació d'un territori, d'un país, també pensant en la capacitat i la qualitat de quins són els agents recontextualitzadors, és a dir, la societat civil organitzada, capaç d'articular un plantejament i unes estructures, uns equips. És a dir, jo a Esplugues del Llobregat tenia una xarxa de gent expertíssima en llengua, que si digués noms els coneixeríeu, en què jo sabia que qualsevol problema que tingués per ensenyar català en aquella colla de noiets i noietes del Josefa Puigcó, que eren escoles noves públiques que es feien allà, la del Port era parroquial, que s'equiparava a pública, és a dir, tot estava extraordinàriament preparat. Per tant, aquí hi ha un reconeixement d'això, en aquest cas a la figura de Joan Triadú i de tot l'equip que hi havia, perquè hi havia molta gent, lògicament, però ell a darrere o davant, com es vulgui entendre, i després també la qüestió de dir atenció, perquè qui fa les coses, I aquest és un joc
I que ens hi trobem ara també. Qui determina els canvis? Només són els que surten en els diaris oficials, en els BOEs, és la capacitat d'incidir per bé o per mal, perquè ara les xarxes socials poden ser una eina enverinada respecte, per exemple, de la llengua a l'escola. Per tant, només per això insisteixo, Triadú seria importantíssim. Aquí també se'm planteja, pensant en Triadú i Moll, i el Moll no el conec, ja li vaig dir al Carles Duarte que em va convidar i escolta, jo no puc parlar de Borges i Moll, però sí que hi ha dos elements que voldria destacar. Un és la importància de la gent del món, la intel·ligència, quan diem dels intel·lectuals, del paper dels intel·lectuals, de la gent de cultura en relació a l'escola. Són dos exemples diferents, són perfils diferents. Joan Triadú no és que estigui fora, és que és mestre. I ell se'n sent, i se'n sent tota la vida, i ho diu a les converses. Probablement Francesc de Borges i Moll és una mica diferent, però anem bé quan, diguem-ho així, perdó l'expressió col·loquial, vull anar una mica també lleuger, quan la gent de la cultura s'arremanga i treballa entenent que l'escola forma part del seu territori cultural, perquè a vegades hi ha mandarins, deixeu-m'ho dir així, que es miren amb desdeny els mestres, sobretot els de més petits i els infants, perquè acaben desdenyant els infants, excepte quan tenen fills, que llavors se'n preocupen molt, però és igual. Aquest desdeny de dir, bueno, l'escola, i aquí veus dues persones, des de posicions diferents, insisteixo, que diuen som-hi, no es miren la batalla des de dalt prenent el te, sinó que, diguéssim, estan amb la infanteria, diguem-ho així. I un altre aspecte, i aquí juguen, ho ha comentat la Carme, també jo crec que en Bernat, per exemple, tota la producció de materials, la creació de materials, que els mestres tinguin instruments, clar, aquí hi ha el tresor del diccionari per part de Moll, però també, per exemple, la iniciativa de les rondalles per ràdio, que és una experiència molt interessant i que té alguns antecedents interessants a la història de la pedagogia europea, l'utilització de la ràdio per transmetre, en fi, lliçons de pedagogia, en aquest cas literatura. Jo sempre explico el cas perquè el conec una mica, de Janusz Korczak, un metge polonès jueu que va acompanyar els seus infants des de l'orfenat del gueto de Varsòvia fins a la mort, van morir junts als camps d'extermini, i que ell feia unes converses per la ràdio a la gent de Varsòvia explicant consells pediàtrics i pedagògics. L'última xerrada que va fer va ser perquè la gent defensés Varsòvia de la invasió nazi. Però ara em refereixo a aquesta idea de dir anem a portar, ajudem, en el cas de Moll anem a ajudar amb aquests instruments i les col·leccions de l'editorial i tal, i en el cas de Triadú, primera fila, i a més amb tots els debats que es van produir. Per tant, i un altre aspecte interessant, jo crec, dels dos, és aquest valor que dona la literatura i que connecta molt bé, així com Triadú té moltes complicitats amb Galí, en general, però té una devoció extraordinària a Martorell pel tema de la literatura. Vigilem perjudicar l'aprenentatge de la lectura amb activitats que tinguin poc de sentit, que siguin mecàniques i absurdes, i llegim. Des de l'exigència, des del rigor, però llegim. I per tant, tot el tema dels llibres de lectura, de qualitat, ben fets, i això connecta perfectament, per exemple, amb l'aportació d'Artur Martorell a la nostra història. Si hagués de dir alguna cosa breu sobre Triadú, jo crec que, bàsicament, Triadú tenim la sort de poder-lo llegir i podem llegir-lo a ell. I, per tant, no ens calen mediacions intermediàries, sempre va bé, i ara ho estic fent una mica, però com que Triadú també s'ha mirat esbiaixadament per les seves polèmiques sobre la llibertat d'ensenyament, sobre una certa fonamentació personalista i cristiana, etc., llegim-lo. A més, és diàfan, és clar, diu el que pensa, sense ampulositat, ho diu perquè ho creu. I, per tant, jo em penso que aquí tenim el dietari del mestre jove de Granollers, que ja se n'ha parlat, que és lluminós i ombrívol alhora, és lluminós perquè és un noi jove que té esperances en la vida, perquè, malgrat tot, Joan Triadú sempre traspua aquest element de dir som-hi, anem, tirem. Després hi ha textos i pretextos que, a més, és ell mateix que s'interpreta ell mateix, o sigui que podem llegir-lo en diferents èpoques explicant-se ell per què va escriure allò que va escriure.
I finalment aquest llibre que ha sortit aquest any de converses, d'una recopilació d'entrevistes amb ell, que és fantàstic perquè l'entens perfectament, més enllà dels seus articles des del punt de vista pedagògic. Jo crec que, en fi, Joan Triadú, més enllà d'aquesta experiència de la introducció del paper a l'ADEC, a l'Òmnium, que ja s'ha citat i que no vull dir res més, però que forma part també de la meva història, jo crec que Triadú participa i es compromet en tots els debats que hi ha en un procés de renovació pedagògica, en aquest cas a Catalunya. La importància del caràcter de reconstrucció nacional i de reforma social o política que l'educació implica, la projecció de l'educació com a factor decisiu per orientar el futur de les persones, les divergències, contradiccions, conflictes, enfrontaments a l'interior dels moviments renovadors pel que fa a aspectes bàsics com la llengua, l'escola pública, l'escola unificada, la laïcitat, el laïcisme, el pluralisme. La diferenciació entre la necessitat que l'infant estigui al centre, però no vol dir l'infant que fa el que li dona la gana. Per tant, tothom posa l'infant al centre, però és molt diferent l'infant al centre de l'escola nova de l'infant al centre de les indústries Disney. Cadascú posa l'infant al centre pel que vol. Potser que entenguem, deixem-nos de parlar dels eslògans i anem a veure què hi ha darrere. Qui planteja l'infant al centre? És l'infant al centre que aprèn? És la pedagogia personalista catòlica europea que diu que l'infant és únic perquè és un ser únic, perquè Déu Nostre Senyor... És igual, no? I per tant hem d'entendre aquesta identitat única. Hi ha moltes maneres d'entendre l'infant al centre. En aquest debat també hi és Triadú, com hi és Galí, com hi és tanta gent. La importància de vincular l'educació a l'escola amb l'entorn social, natural i cultural, que no ens enganyem, en la introducció del català a l'ensenyament, jo he citat la Zona Franca i Esplugues. A la Zona Franca, diguéssim, l'elit dels meus nens i nenes eren els que tenien els seus pares a la SEAT, que era, diguéssim, el lloc, eren ja treballadors qualificats en una empresa d'alt nivell com ho és. Diguéssim, el conjunt era minoria gitana, moltes dificultats, gent encara en barraques, etc. Per tant, aquesta introducció de l'ensenyament del català és una operació també de caràcter social perquè arribi a tothom. No és una cosa només per a alguns. Però, en tot cas, aquí sí que entenem per servei públic. Aquest és un debat que enfrontarà els Pallach, els Triadú, amb Marta Mata, com s'ha dit, i amb altra gent. I també aquesta idea d'una pedagogia que sigui pràctica, que no ens perdem en excessives teoritzacions, però que no es confongui amb mètodes, en fer petits canvis, no, però sí que sigui molt propera a la vida dels infants i dels mestres. Jo crec que hem de llegir els nostres grans pedagogs, i jo crec que ho és Triadú, des de 3 punts de vista o 3 perspectives. Una és què va dir, què va fer en el moment que ho va dir, ho va fer. I aquell era un context determinat. No és el mateix als 60s o als 70s que avui mateix. Que davant d'aquesta situació de la llengua catalana a l'ensenyament, què fem amb internet, què fem amb les xarxes socials, etc. Però una és intentar llegir amb la clau de lectura del moment. Un altre és llegir un clau, que jo crec que és un error que es fa en clau europea. Per exemple, el cas de Triadú, ell està al cas del que passa a tota Europa, a part d'haver viscut a Anglaterra, que això permet també modificar perspectives. Seria un error clamorós situar Triadú en un terreny autàrquic de la llengua catalana. No. Els debats europeus sobre la llibertat d'ensenyament, perquè a tota Europa això també és debat. No és un tema català. Si poden haver-hi escoles privades, públiques, tot això és debat a tota Europa a la postguerra. I a Bèlgica, França, diguéssim, acaben algunes d'aquestes guerres després d'haver-se unit contra l'invasor nazi. En fi, és igual. Per tant, un és llegir-ho per entendre el moment, l'altre és llegir-ho en clau no només local, per dir-ho ràpid i malament,
I l'altre també, que efectivament són temes oberts. És a dir, l'educació són processos, és una realitat canviant i em penso que aquí jo crec que llegir justament, com diu George Steiner, el crític literari, llegir els clàssics, llegir un clàssic sempre t'interpel·la. Jo crec que aquí estem aquí. I per tant, en el cas de Triador, jo crec que val la pena, que tenim la sort justament de poder-lo llegir amb ell i per tant podem fer d'intermediaris tot el que vulguem o puguem, però jo penso que val la pena que hi puguem accedir i crec que serà sempre d'interès. Moltes gràcies.